Al mar y la felicidad. Estaba asseguda a la vora del mar, escoltant les onades passar. Que divertit m'ho estava passant. Quina tranquil·litat, quina felicitat. I, xaf, xaf, de sobte vaig escoltar una música al meu costat. Déu, ets tu? M'estàs parlant? Oh, no, era el meu mòbil sonant. Ara era la meva mare trucant, preguntant on era. Havia de marxar. Adéu al mar i adéu a la felicitat. Espero tornar i jugar, escoltar un altre cop les onades del mar i ser feliç una altra vegada al teu costat.